sense molt força i m'ha vingut al cap una frase que sempre deia, o ens ha dit algunes vegades, malgrat que sigui la pressió o l'Oriol Junqueras, no, no ens ploreu, reivindiquem-nos, no? Jo defineixo, no ens ploreu, canteu-nos, digueu-nos, expresseu-nos, canteu, balleu, rieu, sobretot, moltíssima força per encarar tot el temps que ve. Per tant, moltíssimes gràcies per aquesta injecció de força, d'energia, pel compromís, per totes aquestes lluites compartides. Heu parlat de la Fundació Arrels, havíem llegit també el manifest en motiu del dia 8 de març, el Dia de la Dona. Per tant, moltíssimes lluites compartides que entre tots i totes ho fem possible. Moltíssimes gràcies. No puc dir res més, dir-vos sí, una cosa més, que és que de fet ells són aquí perquè un dia ens van veure, ens van escoltar, ens van preguntar i els vam convidar, i és el que volem fer. Micròfon obert, convidar a tothom que tingui ganes d'expressar, que tingui ganes de dir, de compartir i de transmetre'ns aquesta energia, doncs, que és un espai obert. És un espai transversal i obert a totes les veus, perquè sempre diem que la música, les paraules, la veu no ens la poden empresonar, i són les armes que tenim, armes de construcció massiva d'esperança. Per tant, moltíssimes gràcies a tothom que vulgui. Esteu convidats, no sé si voleu fer alguna cosa més, jo ja callo, només recordar que aquí tenim la taula amb la caixa de resistència, material que podeu agafar, i allà hi ha una altra taula on deixem sempre uns fulls per tot el que vulgui expressar-se, doncs tenim un espai també d'expressió. Res, us deixo amb ells, moltíssimes gràcies.